Ara és el torn del grup parlamentari Junts pel Sí. Té la paraula el diputat Torrent. Gràcies, president, vicepresident, secretari general, secretaris d'Hisenda i d'Economia i resta del grup o de l'equip d'Economia que avui ens acompanya. Atès que aquest és el primer debat de tots els que vindran de seccions pressupostàries i també tenint en compte que la majoria de grups el que han fet avui és un debat a la totalitat bis, podríem dir-ho així, és a dir, un plantejament global, a nosaltres també ens agradaria començar especificant quins són els grans objectius polítics que compleixen aquests pressupostos. Els tres grans objectius polítics que des d'un punt de vista de Junts pel Sí, però també des del govern, han de complir i compleixen aquests pressupostos són, evidentment, apuntalar el creixement econòmic, dinamitzar l'economia. En segon lloc, posar els instruments necessaris perquè aquest creixement econòmic reverteixi en el conjunt de les famílies, és a dir, que aquest major increment de l'economia acabi revertint en el comú dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país, de tal manera que es puguin anar curant les cicatrius que ha creat la crisi d'una manera conjuntural, però també i sobretot anar llimant les desigualtats que resten en la nostra societat de manera estructural. I tercer gran objectiu polític d'aquests pressupostos, evidentment, procurar i provocar que els ciutadans d'aquest país puguin decidir lliurement el seu futur durant aquest any. Aquests són els tres grans objectius polítics que contemplen aquests pressupostos. El que passa és que avui el que hem d'analitzar, certament, és com es concreten, específicament com es concreten aquests tres grans objectius polítics. I donat que estem parlant de vicepresidència i del Departament d'Economia, com es concreten no només en l'àmbit de la despesa del departament, sinó sobretot en el disseny del conjunt dels pressupostos, evidentment que és una responsabilitat d'aquest departament. I en aquest sentit, en l'anàlisi concret, jo, honesta i també modestament, voldria fer un repàs de les idees que els diferents grups, tant els últims dies com avui especialment, han anat reclamant en relació a aquests pressupostos, idees que haurien de contenir aquests comptes amb la voluntat que serveixi per analitzar si efectivament el que se'ns presenta, el projecte que se'ns presenta, els compleixen o no. S'ha dit durant aquests dies, i avui s'ha repetit, que s'exigien uns pressupostos expansius. Primera idea. Segona idea, es demanaven també uns pressupostos amb un fort component social. És a dir, que vagin a l'arrel de les necessitats reals de la població del país. Alhora també es busquen, es demanen, s'exigeixen uns pressupostos que tinguin una gestió financera sostenible, justa i al mateix temps responsable. De la mateixa manera que reclamen uns pressupostos que serveixin per reduir, ho hem dit, les desigualtats socials i compensin les externalitats negatives en tots els sentits. Una altra idea que s'ha expressat també en els últims dies és que es volen uns pressupostos que representin sobretot un canvi de tendència política en relació als últims pressupostos en relació a anteriors governs i, per tant, que superin pressupostos d'anteriors executius. I les dues últimes idees, que insisteixo, d'alguna manera hem intentat sintetitzar, és que es volen uns pressupostos, en definitiva, més lliures del Ministeri d'Hisenda, més lliures de Montoro, uns pressupostos que finalment reforcin la democràcia. Aquestes són les idees que, des del nostre punt de vista i en funció del que han anat dit els grups, hauríem d'analitzar en relació als comptes que se'ns presenten. Doncs bé, repassem-ho. Aquests pressupostos representen un creixement de gairebé el 8%. Per tant, són uns pressupostos expansius. Són uns pressupostos més expansius en relació al nostre entorn, en relació a altres comunitats autònomes, en relació a altres governs. Només per posar dos exemples. Són més expansius que els pressupostos que s'acaben d'aprovar a Andalusia i ho són molt més que els pressupostos que s'han plantejat en el País Valencià. El País Valencià es planteja una expansió, un creixement del 2,8%. En l'àmbit de la Generalitat de Catalunya, repeteixo, és aquesta expansió, aquest creixement és de gairebé el 8%. Per tant, vet aquí, efectivament, uns pressupostos expansius. I aquest creixement, aquesta expansió dels pressupostos es destina gairebé totalment a despesa social. En concret, el 77% d'aquest creixement es destina a despesa social, que això vol dir un 74% del conjunt del pressupost.
Ens agrada repetir aquesta xifra perquè justament aquesta és la xifra que ens serveix per contrastar aquests pressupostos amb altres pressupostos anteriors. És evident que les xifres absolutes poden variar, només faltaria, d'un pressupost a l'altre varien les xifres absolutes, però també varien les situacions a les quals s'incardinen aquests pressupostos. I per tant, allò que és comparable és allò que es pot comprar, i allò que es pot comprar són les xifres relatives. I les xifres relatives diuen que mai el 74% dels pressupostos s'havien destinat a despesa social. I en qualsevol cas, si el que es vol és justament que també la despesa absoluta creixi en aquest sentit, amb despesa social, el que cal és denunciar de nou aquest límit de dèficit que marca el FLA, que marca el Ministeri d'Hisenda. Alguns aquí han demanat justament que hi hagués més despesa en xifres absolutes a nivell social, però alhora avalen l'increment de només una dècima del límit de dèficit que proposava el Ministeri d'Hisenda. Deia la senyora Romero, aquí ens hi trobaran, som companys, però a l'hora de la veritat avalen aquest ínfim creixement només d'una dècima del límit de dèficit proposat per Montoro. S'ha repetit, hi tornem a insistir, aquest creixement té noms i cognoms, són dades, són recursos a destinar a polítiques socials. Són 1.170 milions d'euros més a destinar a polítiques socials, és a dir, a salut, ensenyament i acció social i habitatge. És veritat, es feia una reflexió que deia no perquè es destini a aquests departaments vol dir que es facin polítiques socials. Potser és veritat, però en tot cas, enlloc més que aquests departaments es poden fer més polítiques socials. Evidentment, quan parlem de l'estat del benestar, quan parlem dels pilars de l'estat del benestar, parlem sobretot de salut, parlem sobretot d'ensenyament, parlem sobretot d'acció social i habitatge, que és justament allà on aniran destinats aquests 1.170 milions d'euros més. 1.170 milions d'euros més, en els quals hi ha inclòs 70 milions més per la renda mínima d'inserció, justament la plataforma que ens ha de servir per dotar la renda garantida de ciutadania si aquest Parlament, és a dir, aquests grups parlamentaris, els que estem en aquest costat de la taula, ens posem d'acord per crear aquesta renda garantida de ciutadania. 70 milions més a la renda mínima d'inserció que efectivament seran l'embrió d'aquesta renda garantida de ciutadania en la qual hi ha un compromís també d'aquest grup parlamentari. La despesa social, aquesta priorització social, no només serveix per actuar davant les necessitats imperioses del moment, és a dir, d'actuar davant del present, sinó que també ens ajuden a dibuixar justament quin és l'escenari de futur polític que volem, quines són les prioritats polítiques que volem en aquesta república social i de dret que volem ajudar a construir. Parlaven també del dèficit, de que havien de ser uns pressupostos expansius, uns pressupostos amb un alt component social, però també parlaven d'una gestió responsable en relació al dèficit. S'ha parlat del període mig de pagament a proveïdors, que aquest és un element de gestió, però que al final també té un component polític evident. S'ha comentat que, efectivament, aquest pagament no només és a grans proveïdors, sinó també, per exemple, farmàcies, ajuntaments. Ens fem un fart en aquest Parlament de votar propostes de resolució reclamant que es paguin els deutes als ajuntaments, a les farmàcies, etc. Doncs bé, ara es paguen aquests deutes, es baixa el termini de cobrament, per tant, s'ajuda finalment als proveïdors que serveixen a la Generalitat. I destacar, evidentment, que baixa el pes del deute sobre el PIB. És veritat que incrementa el deute, efectivament incrementa el deute, però incrementa el deute perquè s'estan pagant inversions fetes en anys anteriors. Es deia, home, si incrementa el deute i es fan inversions, està molt bé. Justament el que s'està fent és pagant les inversions que es van fer en altres moments, en d'altres governs. Per això creix el deute, però insistim, creix menys que mai, almenys des del 2006, en relació al PIB. I en aquest àmbit parlava, el senyor Coscubiela parlava d'un teorema, jo li proposaria un altre. El trilema, si vostè parlava d'un trilema, jo li proposaria el trilema Coscubiela. El trilema Coscubiela, que és aquell que diu, i ens explicarà com s'ho fa venir bé, que hem de desobeir el límit de dèficit,
Diu, no volem uns pressupostos submisos, volem uns pressupostos que desobeeixin el límit de dèficit, però alhora no volem dependència de la banca comercial ni més dependència de Montoro, és a dir, més dependència del FLA, i alhora, i heus aquí el trilema, alhora no volem que això ho assumeixin els proveïdors. Com ho fem? Aquest sí que és el trilema Coscubiela, que estic segur que en algun moment o altre ens voldrà contestar i ens explicarà com es fa això. Són uns pressupostos socials i això no només s'explica amb la despesa. Estem d'acord, els pressupostos de caràcter social no només s'expliquen en l'àmbit de la despesa, també en l'àmbit dels ingressos. També en la política fiscal, efectivament, es fa política social. I aquí tornem a posar en valor un element que fa que avui puguem parlar justament de despesa social, que és que des del 2012, amb les constants reformes fiscals que s'han fet en un exercici i en l'altre, han comportat 1.200 milions d'euros més anuals d'ingressos, justament a poder destinar a polítiques socials. Però no només això, sinó que aquest 2017, en aquest Parlament, s'estan debatent, es debatran i esperem es puguin aprovar 4 lleis en marxa que creen nous impostos. Per tant, s'estiren els marges, s'estiren els límits autonòmics i sobretot es planteja el focus en un element que és clau, que és el frau fiscal. Perquè podem parlar de reforma fiscal, certament, pot haver-hi marge, pot haver-hi recorregut, però de quants milions estem parlant davant d'allò que ens denuncien de diferents entitats socials que és el frau fiscal, és a dir, davant dels 16.000 milions d'euros que comporta el frau i l'elusió fiscal al nostre país. És en aquest sentit que l'Agència Tributària Catalana, que no és un objectiu, sinó que és un instrument justament per intentar llimar, intentar limitar, intentar escurçar aquest tax gap, que certament és un dels grans problemes pel que fa a l'àmbit d'ingressos de l'administració. I en aquest sentit dic que justament el creixement de l'Agència Tributària Catalana ha de servir per això, entre d'altres coses. Ha de servir per recaptar, ha de servir per perseguir el frau fiscal. I no és massa compatible, no és massa coherent sentir alguns grups que ens parlen de pressupostos immobilistes, que ens parlen d'immobilisme i alhora ens diuen que correm massa amb l'Agència Tributària Catalana. En què quedem? Justament, si el que es vol és actuar en contra del frau fiscal, en contra de l'elusió fiscal, que en la majoria dels discursos d'alguna manera o altra ha anat sortint, efectivament ens calen eines. I l'eina es diu Agència Tributària Catalana. De totes aquestes dades, de les dades que avui ens ha presentat el vicepresident, se'n desprenen una injecció, evidentment, de recursos fonamentals a la línia d'ajudes a la ciutadania, repetim-ho, ensenyament, salut, acció social i habitatge, però també representen un canvi de tendència, ho dèiem com una de les idees que havien de recollir aquests pressupostos, un canvi de tendència clar respecte a exercicis anteriors. Podem dir, efectivament, que revertim bona part de les retallades. Certament, les revertim. Ho ha reconegut el propi grup de Ciutadans en la seva primera intervenció. Canviem la dinàmica, canviem el plantejament i, per tant, comencem a revertir algunes de les retallades que s'havien fet en els últims anys. I, per tant, i com a conclusió, si efectivament aquests pressupostos són els més expansius de l'entorn, que ho són, amb gairebé un 8% de creixement, si d'aquest creixement, d'aquesta expansió, 3 de cada 4 euros es destinen a polítiques socials, si mai 74% dels pressupostos s'havien destinat a polítiques socials, podem concloure efectivament que aquests són uns pressupostos socials, els més socials, com a mínim, dels que s'han presentat darrerament al Parlament de Catalunya. I finalment dèiem que no només aquests pressupostos han de servir per actuar davant de les necessitats imperioses de la societat del país, no només han de dibuixar quin és el marc de polítiques socials i de drets de ciutadania que vol la república d'aquest país, sinó que també han de servir per exercir la democràcia. Han de servir per exercir el referèndum o referèndum. I, per tant, aquests pressupostos també són un element que ha de blindar el dret dels catalans i les catalanes a exercir lliurement el seu futur aquest any 2017. Bé, dèiem que aquests elements eren els que, d'alguna manera o altra, no sé si tots compartits, en part, en bona part, en poca part, però en qualsevol, com a resum del que demanen tots els grups, és el que s'ha reclamat en els comptes que avui ens presenta el vicepresident en els últims dies.
i del detall que hem pogut anar analitzant aquests pressupostos, és evident que compleixen en bona part o en la totalitat totes aquestes aspiracions que d'alguna manera o altra ens hem marcat en aquests pressupostos. És a dir, tenen davant dels nassos la possibilitat justament d'aprovar uns pressupostos, acabo, president, uns pressupostos expansius, uns pressupostos socials, uns pressupostos que blinden la democràcia, uns pressupostos, en definitiva, que ens preparen no només pel present, sinó pel país. I ens acusen de continuisme. I justament jo dic, què és més continuista? Plantejar aquest projecte de pressupostos o voler prorrogar els pressupostos del 2015? Durant uns mesos hem sentit cantar les excel·lències de la pròrroga per part d'alguns grups, quan avui demanen que hi hagin canvis radicals en els pressupostos i després presenten una esmena a la totalitat justament que ens portaria a la pròrroga pressupostària, és a dir, a continuar els pressupostos del 2015. Això és continuisme. Això és continuisme pressupostari. Això és continuisme, en definitiva, polític, perquè continuisme avui al país és fer tot el possible per mantenir l'actual marc autonòmic. Acabo, tenim l'oportunitat d'aprovar uns pressupostos. Avui, esperem, seguiran la seva tramitació amb aquesta secció, amb les altres seccions, i podrem seguir parlant d'aquests pressupostos, aquesta vegada sí, d'uns pressupostos, insisteixo, de caràcter expansiu, de creixement social i que generen les eines necessàries per lluitar contra el frau fiscal, per ampliar les estructures d'estat necessàries per construir la república social i de dret que anhelem i que esperem que durant aquest 2017 puguem començar a construir. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.